La Marrojana patrocina aquest espai. Aquesta amanida tèbia de llamàntol és un exemple clar del que trobareu al restaurant Bresca, un establiment on el Xavier Ferreter us cuinarà productes de qualitat amb elaboracions que potenciaran tots els sabors. Comencem! Bé, per començar farem l'escabeig de les verduretes per fer l'amanida. Agafem una mica d'oli d'oliva, sempre verge extra, sempre ha de ser un oli d'oliva ben bo. Un cop tenim l'oli, es vagin encalentant, i anirem posant els ingredients. Fem una ceba vermella. L'hem tallada juliana així, tires no gaire estretes. Pastanaga. I una mica de nap. El problema és que es faci ben bé. Posarem una miqueta de sal. Per fer aquest plat, aquesta amanida tèbia de llamàntol, primer farem un escabeig amb les verduretes, després hi posarem el llamàntol a sobre i a sobre acabarem fent l'amanida. La base de l'amanida serà aquest escabeig. Hem triat verdures que tinguin una mica de consistència perquè a l'hora de mastegar donin aquest cruixent. Llavors, les verdures han de ser poc cuites. Un cop estiguin una miqueta, que comencin a suar, llavors hi posarem una miqueta de pebre vermell dolç de la Vera, que és un pebre vermell que està fumat. Ens donarà aquest toc també que amb el vinagre de l'escabeig contrapunta molt bé. El pimenton de la Vera hem de vigilar que no se'ns cremi, només que se sofregeixi una miqueta. Llavors, per evitar que se'ns cremi, ho apagarem amb una miqueta de vinagre de xerès i una miqueta de vermut. Deixem que tot això evapori. Esperem un parell de minuts que evapori tot el vinagre i el vermut i només ens quedi l'oli i les verduretes. Vale, si veieu aquí, ara ja s'han evaporat els líquids i només ens queda l'oli. S'ha evaporat el vinagre, s'ha evaporat el vermut, només ens queda l'oli. Les verduretes segueixen sent cruixents, tot i que ja no són crues, i ara el que farem serà reservar-ho que sigui tebi, per després muntar l'amanida. Deixem aquí. Llavors començarem a fer el llamàntol. Per fer el llamàntol, el que farem en aquesta amanida, el llamàntol l'hem bullit. L'hem bullit amb aigua força salada durant 8 minuts, partint d'aigua bullint, 8 minuts dintre el llamàntol, després el traiem i el refredem. Després el pelem, de manera que només ens quedi el llom i les pinces. I ara el que farem serà tallar-lo a làmines. Ho posarem aquí sobre. Tallar-lo a làmines. I el que farem amb aquest llamàntol, per donar-li una miqueta d'un gustet diferent, serà que el fumarem, que donarem un toc de fumat, que ens aniria molt bé amb el toc fumat del pimenton de la Vera que hem fet servir per l'escabeig. Per fumar-lo, només agafem, li posem una miqueta d'oli. El posem així en un plat, amanidet, el posem dintre d'una cassola amb el plat.
Per fumar-lo agafarem unes branques de romaní fresc, sempre fresc, millor que sec. El cremem una mica amb un bufador. I llavors el posem a dintre de la cassola, amb un lateral, i ho tapem aquí. I això ho deixem un parell de minuts, que estigui amb aquesta màscara de fum de romaní, que vagin fent el fum aquest, el llumanto ja el tenim cuit, el tenim a temperatura ambient, i després de 5 minutets de fumar, acabarem per muntar l'amanida. El romaní té propietats antiinflamatòries, antibacterianes i antidepressives. A la cuina acompanya molt bé les carns i com que les seves flors són comestibles, es poden fer servir per guarnir tot tipus de plats. Si veieu, el romaní ja s'ha anat apagant, va anant fumejant, i tot aquest aroma de romaní és el que impregna el llumàntol, i amb l'oli que hi hem posat, els greixos sempre fan que les olors s'impregnin més. Destapem. Això és molt senzill, podeu fer qualsevol cosa. Sempre quan fumeu alguna cosa, mireu que sigui una cosa que sigui greixosa, perquè els greixos són els que... D'acord. I ara el que farem serà començar a muntar l'amanida tèbia. Tenim aquí les verduretes amb escabeig que hem fet abans. Les posarem a la base. Això serà el que li donarà la potència al plat. Té textura, ben cruixent, té gust fumat, i té el gustet del vinagre i el vermut que han quedat totes les verduretes impregnades. Llavors hi col·locarem el llumàntol tallat. Sempre si ho posem tallat, obliguem ja el que s'ho menja ja a agafar trossets petits. A vegades si ho poses molt gran, la gent a l'hora de menjar fa un tros massa gran, i a mi el que m'interessa és que els gustos es vagin embarrejant. I ara hi ficarem unes fulletes d'enciam per sobre. Amanirem amb una miqueta de l'oli aquest amb el vinagre reduït, que és ben bé com una vinagreta. Unes gotes. Llavors hi ficarem, en comptes de ficar-hi sal normal, amb les amanides ens agrada molt fer servir el gomasio, que és sèsam triturat, un 10% de sal, amb sèsam triturat. De manera que li dona també molta força al gust aquest del fumat. I unes llavors de carbassa torradetes. Les llavors de carbassa són antioxidants. Aporten omega 3 i 6, ferro i vitamina A. Les podem incloure en tot tipus de plats, des de sopes fins a amanides o pans. I ja està, això és una amanida completa i t'aviona, així ho podeu tindre preparat i muntar a última hora. Esperem que us engresqueu a fer-ho i que vagi bé. Si us animeu a maridar aquest plat amb la nostra proposta d'avui, penseu que la millor temperatura per gaudir d'un bifet amb garnatxa blanca és entre els 6 i els 8 graus. Acabem per avui, però la Gastromòbil torna la setmana vinent. Us esperem.